Sabies que un 10% de la població de l'àrea metropolitana de Barcelona pateix pobresa hídrica o té dificultats per pagar l'aigua? Això no és una excepció, és una conseqüència directa de com es gestiona l'aigua. Per això, a Enginyeria Sense Fronteres, juntament amb Ecologistes en Acció, la plataforma Aigua és Vida i alumnat de la Universitat de Barcelona, hem treballat en un sistema d'indicadors del cicle urbà de l'aigua de la MEDE, una eina per avaluar el servei i fer visible allò que sovint queda fora: drets, desigualtats, transparència i impactes ambientals. El sistema analitza 6 àmbits claus: la perspectiva de gènere, el compliment del dret humà a l'aigua i al sanejament, la qualitat democràtica del servei, la qualitat ambiental, la qualitat econòmica i la qualitat de gestió del servei. Perquè garantir el dret humà a l'aigua i al sanejament implica mesurar, avaluar i posar la gestió sota control públic. Pots trobar l'estudi complet a la nostra web. I recorda, l'aigua és un dret, no un negoci.